Bueno, la idea és que està molt avançada. La idea és que en un mes, en menys d'un mes, dintre del mes d'abril, puguem fer la inauguració de la guarderia, que és una de les inversions importants d'aquest any, i que nosaltres, almenys el nostre equip, la nostra junta directiva, portava dins dels seus compromisos quan vam assolir la direcció del club ara fa 6 anys, no? Bé, la guarderia és una inversió important i que també era una demanda per molts dels socis que tenim al club, amb socis joves, amb nens petits, i que, per tant, pot ser un ajut per ells també poder disfrutar del club tenint els nens ben guardats, eh?